Avui, un de cada 3 habitants de la Terra es considera seguidor de Jesucrist. Jesús ens va lligar que us estimeu els uns als altres tal com jo us he estimat. Així doncs, estimeu-vos els uns als altres. Va venir a aquest món, va portar amor i respecte. Va unir la gent, no buscava el poder. Recordava a la gent sobre la igualtat de tothom davant de Déu. Ensenyava a perdonar i estimar. Nosaltres, els cristians, som 2,5 mil milions i si fem una mirada honesta al nostre món, podem respondre afirmativament a la següent pregunta. Hem aconseguit construir el tipus de món que ens va lligar Jesucrist? Avui encara tenim l'oportunitat de canviar-ho tot. I coneixereu la veritat, i la veritat us farà lliures.